Un total de 8 joves van rebre el divendres 10 de març de 2017 el certificat que acredita la seva formació assolida en el programa d'inserció laboral per a joves Noves Oportunitats del Centre Noves Oportunitats de les Terres de l'Ebre, ubicat al Casal de Joves de Roquetes i gestionat per la Fundació Privada Gentis, entitat especialitzada en la formació ocupacional. Aquest centre és un programa de garantia juvenil per atendre joves de 16 a 24 anys que tenen dificultats per enfrontar-se al seu projecte vital i professional. Joves que han deixat d'estudiar o no han pogut continuar fent-ho i que tenen dificultats per accedir a una feina. El centre treballa a partir dels interessos i capacitats dels inscrits, els quals poden accedir-hi de forma gratuïta, ja que forma part de la cartera del Servei Social d'Ocupació de Catalunya, el SOC, a través del finançament del Fons Social Europeu. L'acte d'entrega dels certificats va comptar amb la presència del regidor d'Ensenyament i Joventut de l'Ajuntament de Roquetes, Siscoller, i d'una massiva assistència de joves del Centre Noves Oportunitats de les Terres de l'Ebre. Bueno, bon dia a tots. Sabeu que tenim una assistència massiva. La sala és bonica i esperem que l'acte sigui igual de bonic, no? La celebració és bàsicament per entregar els certificats a un grup de nois que dins del programa de Noves Oportunitats han acabat una de les formacions que es va fer especialment per a ells i bueno, se tracta de que se va fer en ells en un principi una acollida, se van detectar certes necessitats i van pensar adequat muntar una formació que intenta respondre al màxim a aquestes necessitats, tant a nivell competencial com a nivell de coneixements tècnics. Bé, això intentem que es traduïsca d'alguna manera i avui ja és com la cirereta del final, no? I en el certificat es demostra que almenys s'han assolit moltes millores i ens podem donar per bastant satisfets. Bon dia o bona tarda, ja pràcticament per l'hora que és. Primer que res, benvinguts aquí a l'antic edifici de l'Ajuntament de Roquetes. Esteu a una sala que va ser la primera sala de plens d'aquí d'aquest Ajuntament del 1881 i està decorada tal com estava en els seus inicis, o sigui que per tant esteu a una sala històrica. Dir que en aquest cas agrair a Gentis per confiar en l'Ajuntament de Roquetes per poder presentar aquest acte. Quan ens vam vindre aquí a l'Ajuntament de Roquetes fa un parell d'anys a presentar el projecte de Noves Oportunitats, nosaltres vam considerar que era una aposta positiva, atès que sabíem que a nivell de Roquetes, a nivell del territori, hi havia tota una sèrie de col·lectius de joves que necessitaven uns tipus de formació a mida per a poder engegar el seu futur professional. Tenint els espais que teníem aquí, aprofitant que és el casal de joves, aquest espai que era l'antic ajuntament, vam decidir de col·laborar amb Gentis per a poder tirar endavant aquests projectes. No sabíem cap a on anàvem, sabíem que engegàvem un projecte, com aquell que el vaixell que es fica a la mar i que veiem cap a on va, o sigui, sabíem que havíem marcat un rumb, però no sabíem el destí. Bé, avui tenim el destí, en aquest cas, per a tota una sèrie de joves com vosaltres que heu fet unes estades en pràctiques i heu estat fent uns programes laborals, en els quals això suposo que us obrirà portes per al món laboral, que és molt competitiu i que aquell jove noi o noia que no estigui preparat difícilment podrà accedir al món laboral. Per tant, Gentis, complint en aquestes expectatives de donar possibilitats als joves, s'agraeix l'esforç que feu i confieu sempre en l'Ajuntament de Roquetes per poder tirar endavant aquests projectes, perquè aquella administració o aquell municipi que confia en l'educació confia en el futur de la seva gent i esperem que Gentis ajudi també a col·laborar en el futur educatiu i en el futur laboral vostre i moltes gràcies per tot. Dir també, per acabar, que des de l'Ajuntament de Roquetes intentarem d'una manera o altra fer com un aprofitament en pràctiques perquè també des del punt de vista curricular poguéssiu tindre unes hores fetes a nivell de pràctiques en l'administració perquè també us pugui servir el currículum perquè us pugui obrir portes. O sigui que, per tant, mirarem aquesta possibilitat perquè també això us pugui obrir portes al món laboral perquè moltes vegades el que demanen és experiència i si no la tens difícilment s'obrin portes. Però en aquest cas també intentarem buscar el motiu per a poder encabir això i que vosaltres també poguéssiu certificar unes hores fetes. Res més. Gràcies.
Bueno, gracias, Isco. Siempre es un plaer, ¿no?, poder contar en la colaboración de entidades y sobre todo si son municipales. También vale decir que hay muchas otras colaboraciones que también se han de nombrar. Entre ellas, que es un programa, pues, está basado en los fondos sociales europeos y que el subvenciona son diners del SOC, es el SOC en sí. Gracias a la colaboración entre entidades tan locales como a nivel europeo, pues, se porten a terme esta clase de cosas. Si esteu de acuerdo, pasaríamos a nombrar los protagonistas de la jornada, que sou vosotros, y un por un, pues, vos aniremos entregando lo que bé vos heu guanyat. Sí? Ferran Valls. Josef Boceta. També, no? Jonathan Gavarri Carrillo. Carlos Alberto Villar Bogado. Enhorabona. Sergi Montagut Fernández. Gianni Rodríguez Pino. Brian Cid Cavaller. Enhorabona. Ben Anthony Neal. Enhorabona. Denis Jonel Curelaro. No està. Li farem arribar a la seva tutora i que la tutora, pues, li entregui quan bonament pugui. Sí? El que sí que veig és que hi ha molt bon rotllo entre barres, i això és bo. A ver, abans de que vos aixequéssiu, demanaria per favor si podem fer una foto, i després de la foto finish, allí a l'altra sala tenim preparat un petit aperitiu perquè poguéssiu xerrar entre vosaltres, perquè ja fa temps que entre vosaltres hi ha alguns que no us veu des de fa bastants de dies. ¿Vale?